passaven el mocador per la cara. Els músics contents i toquem. Tot com una decoració i el pas doble. Em vaig trobar anant amunt i avall com si vingués de lluny. De tant a la vora vaig sentir la veu d'aquell noi que em deia: veu com sé que en sap de ballar, i sentia olor de solor forta i olor d'aigua. I olor d'aigua de colònia esbravada, i els ulls amics lluents ran dels meus, i a cada banda de la cara medalleta de l'orella. La cinta de goma clavada i a la cintura de la meva mare morta, i sense poder-me aconsellar, perquè vaig a dir a aquell noi que el meu promès ve de cuinar colón. I va riure, em va dir que el planyia molt perquè al cap d'un any jo seria la seva senyora i la seva reina, i que ballaríem la toia a la plaça del Diamant. La meva reina va dir, i va dir que m'havia dit que al cap d'un any seria la meva senyora i que jo ni me l'havia mirat. Ja la vaig mirar i aleshores va dir: no em miri així, perquè em veuran de collir de terra. I va ser quan li vaig dir que ell tenia els ulls de mico i vinga a riure. La cinta a la cintura semblava un ganivet i els músics, tatari, tatari, i la Julieta no es veia enlloc, desapareguda. I jo, amb aquells ulls davant que no em deixaven, com si tot el món s'hagués convertit en aquells ulls i no hi hagués cap manera d'escapar-ne. I la nit anava endavant amb el carro de les estrelles, i la festa anava endavant, i la toia i la noia de la toia tota blava gira voltant. La meva mare al cementiri de Sant Gervasi i jo a la plaça del